És més la realització de la càmera que la faig. Com la faig. Aquesta que té d'especial? No, té d'especial que per 700 euros tens un munt de coses que abans valien 2 o 3.000 euros. Té un fum molt bo i molt potent i incorporat, que no t'ho de comprar una òptica a part. Té entrada d'àudio, de so, per ficar-li una línia, un son de senyal. Però que veia...
puja i baixa molt la proa. Atenção pessoal, nós temos colete. Galera de base, por favor, som maior. Eu quero ver, ô menina, eu quero ver. Eu quero ver você agora enrolar. Eu quero ver, ô menina, eu quero ver. O carinho das macacas que eu vou dançar.